televisors, enxufar en directe televisió a l'espai, la veureu tot en directe. Així a vegades estarà... Comença la temporada nova y efectivamente inaugurem el circuit de Diputació València. Entonces, pues, la temporada 2019 la donem per arrancada en la carrera nostra avui. Avui anem a veure una carrera molt bonica perquè anem a córrer entre tarongers, anem a unir 5 pobles que són els que formen la Vall de Segó i de poble en poble anem entre els tarongers. Entonces és una carrera molt bonica i a més el dia que hemos eixit avui espectacular. La 31, o sigui, ja fa 30 anys que se va fer la primera mitja marató a la Vall de Segó i s'havia tratat un poc d'unir els 5 pobles perquè ja saps que els pobles sempre n'hi ha diferències, doncs això era una espècie d'un acte per reunir-se els pobles i amigar-se i d'ahir és que la mitja marató és que també el club i va ser on se van unir perquè individualment tenen molt poqueta cosa, però pensarem en unir-se tots per fer un club més gran i això ja fa temps.
Per a nosaltres sempre és una alegria tindre un esdeveniment esportiu d'este nivell en Benavites. És un orgull per al nostre poble poder acollir aquestes proves, poder ser pòrtic del circuit de Diputació enguany i una nova edició de la mitja marató de la Vall de Segó. És la 7ª vegada que organitzem l'eixida i arribada i estem molt contents de tindre tots aquests atletes en el nostre poble i poder col·laborar en que la prova isca bé. La carrera és de les més boniques que n'hi ha en el calendari de la Comunitat Valenciana. És una carrera preciosa que passa 7 vegades per cada volta en els pobles, són 14 passos per els pobles, en un circuit semiurbà perfecte i a més exigent per una part i molt bonica per a disfrutar per una altra. A més, vull que mos així un clima ideal, jo crec que els corredors van a disfrutar de la carrera i van a poder tindre un matí d'atletisme meravellós. Ya haciendo unos pinitos, ¿eh? Un poquito, corro. 2 metros, 2 metros. Muy feliz por ganar, que nunca he corrido aquí, es la primera vez. Bueno, ganador y primera carrera del circuito. Ya he hecho un test, tengo maratón y final del mes. He hecho un test aquí, bueno, bien, quedo de menos a más. Quiero correr por ahí 1:07. Pues casi desde el principio he ido solo hasta el final. Pues la verdad que muy bien. Lo único que Hassan en el kilómetro 4 ha impuesto su poder y bueno, ya ha sido pues dejarle que se marchara, mantener, intentar a ver si podía estar cerca de él, pero él poco a poco ha ido incrementando y la verdad es que lo mejor es seguir un ritmo que iba cómodo. Bueno, la verdad que hoy el objetivo era meterme con los 3 primeros. Muy contento, hace tiempo que no he competido. El año pasado no pude hacer el circuito porque estaba lesionado, pero este año sí que lo voy a hacer y voy a intentar a ver si puedo conseguir un puesto de los 3 primeros en general. Bueno, ha ido muy bien, solo que esta semana pues me he encontrado un poquito mal, he estado enferma y no he marcado un ritmo más exigente, pero he ido cómoda. Primero también porque no han venido compañeras que corren un poquito más que yo. Bien, la verdad que bien, hemos pillado un poquito de viento, pero bien, es una carrera que me gusta mucho porque pasas por los 4 pueblos y por los Naranjos y bueno, la subidita, los 3 kilómetros esos de subida con el viento en contra se ha notado, ha picado un poquito, però bien. Bueno, està molt bé, sobretot el pas dels pobles, molt entretingut, un poc d'aire feia, però molt bé, molt xula. El recorregut molt xulo, m'agrada molt. La Teputxae, Baixae, s'ha tingut de tot. Molt completa. Hasta l'any que ve una altra. Es comences baixant, que està molt bé, però ja en seguida gires a l'esquerra i a puges i el vent en contra i n'hi ha que anar aguantant ahí el ritme, sabent que n'acabant bé dur. Però la carrera ha estat molt bé, molt divertida, la veritat és que està molt ben organitzada i tot, estic molt content. Sí, la conozco, pero no había corrido nunca por aquí, o sea que bien, me ha gustado, volveremos.
Per mi fa molt de temps que no feia mitges i m'ha resultat un poquet pesadeta, sí, però bé, m'ha agradat molt el recorregut i molta animació, molt bé. El vent de ponent s'ha notat al llarg de tota la cursa, ha sigut prou constant, no ha sigut un vent exagerat, però molestava bastant, i la segona volta s'ha fet molt llarga. Bien, pero esta media siempre es muy rompepiernas, ¿eh? Es dura, pero bien. Sí. El objetivo se ha cumplido. Duret al principi, un guany és duret al principi, cara amunt, l'aire en contra, però bueno, després tens una recuperació de baixar molt bona.